El Departament d'Agricultura, Alimentació i Acció Rural, Mercabarna i Mercats Municipals de Barcelona patrocinen aquest programa. Senyores i senyors, com estan? Nosaltres molt contents de saludar-los un dia més a l'inici d'una nova edició de La Salut al Cistell. Una edició que comença en aquest instant, però que crec que avui ens costarà d'acabar. Perquè avui tenim un convidat que té molta xerrera i que, a més és molt popular. Vol dir que la Mabel Martí, Mabel, benvinguda. Tindrà feina. Avui al mercat tindrà feina, jo doncs crec. Sí, anem amb el Joan Pere i anem a un molt bon mercat de Barcelona, un d'ells, la Boqueria, un emblemàtic. A més, el Joan Pere s'ha passat la vida al mercat, ja ho veuran, ja ho veuran. Ara coneixerem moltes coses d'aquest senyor, però a més sabrem què s'ha comprat i que ens sembla que la cosa va per allà. Tu espera'ns aquí, Marcel, que anem tirant nosaltres. Vinga, anem. La Càmera Arrossera del Montsià t'ofereix aquest espai. I en la nostra ruta pels mercats de Barcelona no podia faltar un emblemàtic, la Boqueria. I per un bon mercat, un bon convidat. Moltes gràcies. Joan Pere, què tal? Hola, molt bé, encantat. Bon dia. Bon dia, bon dia. Perquè és matí, per tu? Bon dia, però al mercat s'hi ha d'anar al matí. D'hora, sí? D'hora. És aquesta teoria, tu? Sí, perquè és quan hi ha la verdura, la fruita, quan està fresc acabat de collir. Tant d'hora han vingut que mireu, encara estan muntant les parades, Joan. Però nosaltres farem una cosa, comencem a fer la compra i és que ho vagin fent, no? Sí. Et sembla? Anem cap Perfecte. Doncs comencem la Fins compra. ara. Som a la botiga de menuts i el Joan ha embogit. Ni m'escolta. Mireu, ell va fent. Què, Joan? Bé. Ja ho tens clar? Sí, jo aquí m'ho quedaria tot. Nena, morro. Morro. Primer de tot, vale. morro. Sí. De lo que més abunda per aquí. Morro, vinga. Morro, que és el que més m'agrada. Però aquest- Morro i tripa. Una mica de tripa. El capipota. La capipota és això, el que passa que està molt mal dit. Ah? Està mal dit, no és cap i pota. No, ja, però es diu... Antigament es deia cap i pota perquè es barrejaven No, però les saps per dues què es coses. deia capipota? Per què? Perquè les potes eren del bé. Ja. Aquelles petitetes... Aquelles petitetes que són aquestes. Aquestes. Mira quines botetes. Això amb s'enfaina és una És meravella. Però ens podem centrar i pensar què volem comprar? Perquè Què tot no cosa? podem comprar, Hi ha Joan. molta cosa. Hi ha molta Flipa. cosa i li fa il·lusió tot. Què posem? Truites. Truites. Ah, jo has vist que anava cap allà, ell, eh? Clar, És perquè això... és preciosa, mira, quina truita. que sí? Quan Truita diu de la La l'Albert. fareu a la Navarra o la fareu... La farà ell. Això hi ha gent que diu que és una mica sosa, o que és xonxa. Per això li pega tot. Però és que és tan bona perquè hi poses una mica de cansada al mig. O una mica de pernilet, El que vulgui. fregidet, i queda tan bo, tan bo. O una Quantes bona n'agafaràs? picada Quatre. d'ametlles i avellanes també és També, molt bo. una picadeta. Doncs es fos 4. Una per persona. Sí, una per persona. Sí, esplèndides. Que sí, Vinga, una, perquè amb el pla... dues, tres. Molt bé. Mira, Joan, Aquesta. Quina bona olor, no? Oh, quina presseguera. Oh, presseguera. És que, bueno, l'olor del pressa. Que bo, Que bo. Mira, la figaflor. Em dius figaflor a mi, o...? No, home, què més voldries que ser una figaflor? Vols dir? És un insult, no? No, Ah, no? no, és la primera flor de la figuera, i tu ets la primera flor de la figuera. Molt bé. Bon dia. Què Hola. tal? Hola, bon dia. Quantes en voldràs? Què feu? algunes figaflor? 12? Vinga. 12 però de frare. I tant. Saps Com què vull les dir? triem? Què hem de Sí. triar? Que tingui la veta aquesta? Això, quan està ratlladeta és quan està més madureta, més bona, més al Sí, punt. quan té aquestes esquerdes aquí? Sí, sempre s'agafa quan està Clar. una miqueta ratllada, és quan està més bona. Quan està una mica oberta, la flor Com en oberta. saps? Tu de Exactament. figues, no? Escolta, ella no sap què és la dotzena de frares. No? No, això se n'agafa una dotzena i de frares te'n regalen una. Però no m'he vist que volies préssecs. Sí, Posem préssec també? sí. Aquest préssec és maquíssim. Aquesta la- I fa una olor, Quan posem? 1 quilo. Molt bé. Se m'aguantaran. Seguríssim. És que no- Això no el posarem a la nevera. No. Fora de la nevera aguanta bé perquè l'agafo fortet, Sí. però madura perfectament, és d'aquest vermell. Aquests préssecs són de la Ribera de l'Ebre. Uh-huh. Fantàstic. Doncs mira, la Ribera d'Ebre, no sé si ho saps, Joan, són els primers préssecs, els més primerencs que tenim a Catalunya. Nosaltres hem anat amb el Lluís a Benissanet a collir-los. Mira. Mirem-ho. Aquest any el Lluís va començar la collita a finals de maig i preveu acabar-la al setembre. Els préssecs de la Ribera d'Ebre són uns dels primers a madurar de Catalunya. Això respon al clima de la zona. Temperatures baixes a l'hivern que deixen reposar el presseguer
i elevades a la primavera i estiu que li donen dolçor i el fan madurar ben aviat. La varietat més estesa de préssec a la comarca és la de pell vermella amb la polpa groga. Se l'anomena préssec d'aigua perquè són molt sucosos. Es tracta d'una fruita molt sensible. Com té un alt contingut en sucs, hi ha sucres, vull dir, qualsevol cop es marca de seguida. Si jo t'apreto fort aquest préssec que està bé, si te l'apreto fort, mira, ja està marcat, perquè l'apreto fort. I això, d'aquí una hora, sortirà una negró. Per no malmetre els préssecs, calen en compte a l'hora de collir-los. Si féssim un gir en aquest sentit, xafaríem aquesta part de carn amb la rama que el conté. Aleshores, la manera de collir-lo és així, i així no el xafes. Els préssecs vermells acostumen a arribar al mercat abans que els grocs, que són més tardans. En aquesta parada del mercat de la fruita i la verdura de Mercabarna, ara només en tenen de vermells. Són de la cooperativa agrària de Santa Coloma. La proximitat dels camps amb el gran mercat majorista de Catalunya afavoreix que el préssec arribi al consumidor en bon estat i en el punt perfecte de maduració. Què vols, maca? Senyora Filomena, mira quins pebrots. No en trobaràs de més grossos que els meus, nena. T'ho dic de debò. I bé de preu. La verdura ha de ser fresca, acabada de collir, reina. No acabarem mai amb aquests dos, ja ho veig. Per on comencem, Joan? Què agafareu? Jo vull pebrot. Pebrot, doncs mira, aquí tenim un pebrot molt bo, que és de cor de bou, que és de Gandia, que és estupendo. Home, Gandia. Sí, home, és de casa d'aquell. Però jo necessitaria, per anar bé, en necessitaria dos. Doncs dos, grossos. Vinga, dos grossos. Bueno, el de grossos ho ha dit ella, eh? Els pebrots grossos sempre. M'agraden, que tinguin molla. Que siguin cruixents i que tinguin molla. Molla. I fins aquí, una cosa més. Què agafaràs? Pebrots? Escarxofa. Doncs tenim escarxofa d'aquí del Prat, també molt tendra i molt bona, i recient collida. La immediatesa del producte està a 10 quilòmetres. 4 o 5. A mi m'agrada de tota manera la carxofa. Vostè com més li agrada? Jo al forn. Al forn? Al forn. I en truita també. En truita també. A fregideta. O bullida només. També, amb un raig d'oli i vinagre. Un gotet de vinagre. O amb fideus. També, qualsevol puesto. I amb la paella, que també queda molt bona. Sí, el que passa fa una mica l'arròs negre. No, però s'ha de fregir una mica abans. S'ha de preparar. Un truc. Alguna cosa més, Joan? Sí, farigola. Farigola, mira, ui, quina farigola tinc. Tinc la fresca i la seca. Perquè hem comprat cap i pota. Esclar que sí. Mira. I mira, és de l'Aragó, molt bona, estupenda. Perquè és una mica de la 100 metres, 200 metres d'altura, la farigola és més bona que la banda baixa. Quant n'hem d'agafar per fer els Una miqueta. Sí, perquè de l'herba se n'hi ha de posar poca, perquè no ofengui el menjar. A casa nostra, llet nostra. La llet de cooperatives catalanes. Amics, la Mabel Martí i el Joan Pere ja són aquí. Moltes coses ha après avui amb ell, No, perquè tota la vida he viscut en un mercat, conec el mercat, he sigut venedor de mercat, la meva mare ho era, i esclar, ho sé tot. Jo sempre penso que el mercat és un microcosmos, que es diu ara, amb tot de gent, amb tot de rialles i de penes i d'alegries, i de comunitat conjunta, no? Si ell va al mercat, segurament t'hi dirà 4 hores, perquè de parada en parada... Home, Déu-n'hi-do, La meva dona no em deixa anar al mercat. La meva il·lusió és anar a plaça el dissabte i comprar. No m'hi deixa anar, perquè, esclar, és un holgorio. Ai, que t'he vist a la tele, ai, que vas vestit de dona. I la meva dona diu, sí, es guanya la vida vestit de dona, i a la nit, què passa? És veritat, perquè l'obra que està fent en el Teatre Condal, ell fa un personatge, fa entre cometes de sa mare, encara que no és ben bé ta mare, però està bastant basat en la teva mare a l'obra de teatre que fas. És tan sincera la funció, és tan la meva mare, com jo la vaig conèixer, i jo m'hi assemblo. És una comèdia sincera que diu moltíssimes veritats que la gent va dient, és veritat, això m'ha passat a mi, això. I acaba la història d'una manera tan dolça, tan tendra, tan suau, tan guapa, que no m'he plantejat si vaig vestit de dona. Sé que vaig vestit de dona perquè les mitges em piquen. Però pel de més, no. Fins quan estàs al Condal? I estarem tot el juliol. Tot el juliol, potser els primers dies d'agost. Em fa molta il·lusió fer la Glòria del Mercat, que era el meu mercat. La Glòria es diu així, Glòria del Mercat, perquè és la Glòria i perquè és el mercat de la Glòria. Fer una funció amb la Lloll, amb el Paco Moran,
sobretot trobar-me amb la gent i poder-te expressar et fa molta il·lusió. Ara, si d'això en diuen treballar, bueno... Avui t'has trobat amb la gent, t'has trobat amb els paradistes de la Boqueria i què hem comprat, Mabel? Doncs mira, comencem a comprar uns pebrots molt bons, amb molla, vermells, grans. Sí, de no sé què de bou, m'ha dit. De cor de bou, em sembla que ens han dit. Que sí, de cor de bou. Què I més? truites. Truites de riu. Sí, de riu, però de piscifactoria. Ah, sí? Sí, perquè no sé si sabeu que a Catalunya totes les que mengem són de piscifactoria. Ah, sí? No hi ha truites de riu? No. El que passa que, per exemple, nosaltres hem anat cap a Peramola, a Lleida, i ens han ensenyat com les crien imitant un riu. Mira, veieu. A prop del pantà d'Oliana i a la localitat de Peramola, a l'Alt Urgell. Aquí hi ha una de les plantes de producció de truites de riu més gran d'Europa. Per funcionar, creen el que anomenen l'efecte riu. Si les truites estan en moviment i neden a contracorrent, tal com acostumen a fer el seu medi natural, tindran menys greix. Amb aquesta canalització, l'aigua del Segre arriba a les piscines i torna al riu una hora i poc més tard totalment neta. Les truites tarden un any a assolir la mida comercial, uns 300 grams. A mesura que es van fent grans, cal passar-les a altres piscines perquè cada cop necessiten més espai. S'alimenten de pinso durant el dia. Les que trobem al mercat venen de piscifactoria. A Catalunya i l'estat espanyol no es comercialitzen truites salvatges, ja que no hi ha pescadors professionals als rius. Els exemplars capturats en pesca recreativa no es poden comercialitzar. Què més tenim? Més coses. Hem comprat préssecs, boníssims, aromàtics. Més coses que hem comprat. Per exemple, les carxofes. Carxofes també boníssimes. Sí, és una debilitat que tinc jo. La carxofa m'agrada molt. Aquestes són maques, sí. És maca i no crec que sigui... per tant estan bones. No crec que siguin gaire peludes. No. Esperem. Quan les obris ja... I escolta'm, hem anat als menuts i aquí està la perdició d'aquest senyor. Explica això què és. És el peu de xai, el peu de bé, que ja pràcticament no n'hi ha, perquè costa molt de pelar, és una cosa baratilla i no n'hi ha. Però quan ho he vist, és tan bona se'n faina amb peus de xai que m'ha vingut tota la il·lusió del món. Figues. Figues, que són figues flors? Sí, ja heu sabut de què és la primera... Que és la primera figa que fa, que és una figa grossa, esplendorosa. No és tan dolça com les altres i llavors a l'agost, setembre, octubre hi ha la gran... Figada, es diu així? Figada? No sé dir què diu. I per últim, farigola. La farigola l'hem comprada... Que tota l'estona l'estan sumant, el Joan. Sí, perquè m'agrada l'olor. L'hem comprada seca, N'hi havia de tendre, també, Home, la farigola és una herba de moltes, com moltes que tenim nosaltres, molt aromàtica. Ja sabeu que aquí a Catalunya cuinem i en posem força, d'aquestes herbes. Hem anat a veure com es conrea. Serveixen per aromatitzar, per donar un toc diferent als plats i per potenciar els gustos dels aliments. D'herbes aromàtiques n'hi ha molta varietat i al mercat les trobem tant fresques com seques. Les fresques tenen un aroma més suau que les seques, que concentren més el sabor. Des del Mercat de la Fruita i Verdura de Mercabarna se'n distribueixen sobretot de fresques. Fresques, totes fresques, algunes més seques, però normalment venen fresques cada dia. Les porten cada dia. D'herbes aromàtiques se'n troben gairebé per tot el territori. Al Pirineu, però, la seva recol·lecció hi té molta tradició. Al petit poble d'Ossera, a l'Alt Urgell, la Suset i el seu marit produeixen de manera ecològica herbes aromàtiques i medicinals. Avui tallen farigola. Acostumen a fer-ne 2 collites a l'any, una a la primavera i l'altra a la tardor, just quan la farigola té més aroma perquè ha florit o està a punt de fer-ho. Un cop tallada la porten a aquesta secadora natural, d'on en sortirà d'aquí uns 20 dies. Només faltarà tamisar-la i envasar-la de pressa perquè no perdi l'aroma. En aquests pots, l'aroma de la farigola aguantarà perfectament durant uns 3 anys. Probablement el millor pernil cuit del món. Bon Natur d'Argal t'ofereix aquest espai. Avui el professor Coromines ens vol parlar d'un dels àpats que hem de fer durant el dia, que jo sempre havia associat sobretot a la infantesa o a l'adolescència. És el berenar, però no és només per infantesa o adolescència. No, evidentment, el berenar és un acte molt important i ha de representar aproximadament un 15% de les calories que prenem al dia. Llavors és important, a la infància i adolescència és necessari i obligatori. A l'adultesa és recomanable i a la tercera edat
és molt convenient, almenys molt convenient, però sobretot és important a la infància i adolescència. S'ha de tenir en compte que els nens surten del col·legi, han corregut molt a la tarda, han corregut molt als patis i estan en una situació de ganes de menjar, o diríem d'hipoglucèmia, no? I per això les mares normalment estan allà fora esperant-los amb una pasta, amb un croissant, amb un brioix o amb una bossa de patates. Que a vegades també... Cosa que sospito que a vostè no li fa gaire gràcia. No, jo recomanaria simplement berenars que siguin equilibrats i que siguin sants. Per exemple, va. Per exemple, un entrepà de formatge i una fruita. Per exemple, un entrepà de pernil i un iogurt. Per exemple, una magdalena un dia de tant en tant, o 2 magdalenes i una mica de llet. I s'ha de tenir en compte que els nanos surten amb gana del col·legi i convé orientar-los cap a menjars que siguin el més equilibrats possible. Això els nanos? Els nens i els adolescents. Llavors, la gent adulta, que normalment tothom treballa per les tardes, a vegades va bé fer una petita pausa, una petita parada, i en comptes de prendre només cafè, va bé prendre, per exemple, unes galetes de te, o bé unes barretes preparades, o bé unes barretes de fibra, o bé simplement un entrepà, si és possible, de pernil, si és possible, perquè, lògicament, tothom està a l'oficina, al treball, tot això, i a vegades tens temps per 3 minuts, però tens temps per 10 minuts, no? O sigui que jo crec que també és important, i és interessant perquè d'aquesta manera el cos agraeix que hi hagi cada 4 o cada 3 o 4 hores hi hagi, diguem, ingesta i substàncies a dintre. I la tercera edat? I la tercera edat jo crec que és molt convenient per 2 motius. En primer lloc, perquè d'aquesta manera es aconsegueix que sopin menys, el qual vol dir que dormen millor. I en segon lloc perquè crec que necessiten també fer ingestes més o menys periòdiques durant aquest temps. Per exemple, estaria per la tercera edat doncs una macedònia, una fruita, un iogurt, una llet fermentada, o bé doncs, un entrepà d'oli, que a les persones grans els agrada molt, o un entrepà de tonyina inclús, o un entrepà inclús de sardina. O sigui que entrepans ja molt diferents i molt orientats doncs, a la seva situació. Però jo insistiria que hi posaria la puntuació màxima al berenar dels nens i dels adolescents. A la teva cuina, energia natural. Gas Natural patrocina aquest espai. Jo no ho sé si el Joan Pere brena o no brena, però algun dels seus 6 fills diria que ho han de fer, no, Joan? No els he vist mai berenar. No? El que és veritat és que no els he vist mai parats. Vull dir que sempre estan menjant alguna cosa. Jo sempre dic que a casa la part més gastada de la casa és el mànec de la nevera. Queda una cosa primeta. Jo crec que les neveres les haurien de fer amb pany i clau i que em demanessin la clau. Però vaja, no fan pena els meus nanos, no. Perquè, esclar, a mi m'agraden els menjars de tota la vida, no? I aleshores la meva dona em diu el dissabte, quan serem el diumenge, serem 18, què farem? Pasta. Jo la pasta, jo la trobo una mica sosa, la veritat. Home, total és farina i aigua. Mira, per ser bona la pasta s'hi ha de posar salsa, perquè si no val res. I m'haig de menjar aquella pasta. Però a mi m'agrada un altre tipus de coses. El que passa és que els punyeteros, quan jo m'ho faig per mi, llavors tots em volen. I a més li agrada molt la tripa i el morro. Això serà d'aquelles coses que l'August Coromines dirà un cop cada no sé quan. Professor, què me'n diu d'això? Bé, realment la morro i la tripa és una cosa que s'ha de consumir poc, i per anar bé, si menges morro o tripa amb un àpat, has d'estar almenys uns dies o una setmana sense tornar-ne a menjar. Aquí a Catalunya avui dia és costum, doncs d'alguna manera fer esmorzars de forquilla amb morro i tripa. Exactament, però la meva recomanació és que si esmorzen així ja no mengen res més tot el dia excepte un iogurt a la nit. És que és realment molt hipercalòric i té molta grassa, o sigui que jo penso que s'ha de ser prudent. Podem menjar del que es vulgui, però s'ha de ser prudent el rest del dia. Mirem a veure com ho combinaria el Joan. Fem el primer menú, vinga. Primer plat. El primer plat, jo començaria, per exemple, del primer menú amb unes carxofes fetes amb encenall. Fregidetes suau, primetes, una mica com carpaccio de carxofa, passat per la paella. Si l'oli és bo, i la fritura és bona, deixem-la, que ja està bé. Ja està bé. La carxofa, professor, què me'n diu? Bé, la carxofa és ideal, la carxofa té poder diürètic i té poder de secreció de bilis. Segrega
doncs, tota la bilis, el qual significa que no es fan tantes pedres a la bufeta biliar. I va molt bé l'escarxofa. És molt recomanable dir mengi escarxofes la temporada que n'hi hagi, cada dia. Però compte, perquè hi havia una dieta que només era a base de carxofes. No, sí, tu l'has sentit anomenar? Sí, allò primava. Sí, no, però és que només era escarxofa. I això és bo, tanta carxofa? No, perquè és una dieta desequilibrada i convé neutralitzar-ho. I com a molt es pot fer una setmana, però més temps no convé fer-ho perquè realment falten proteïnes i falta una mica de grasses, no? O sigui que això pràcticament doncs, és només una mica d'hidrats de carbó i vitamines, però hi falta, per nutrir-se bé, li falten les proteïnes i la grassa. Molt bé. Vinga, de segon plat. I de segon plat faríem. Aquí. Això sí. Això, que només m'agradava a mi i a la meva dona a casa, i ara que agrada a tots els de casa, la meva dona em fa un cop a la setmana. Això és tripa? Tripa i moro. Una a la setmana ho fa. Un cop a la setmana. I en menges molt? Home, si només he de menjar el iogurt al vespre, menjo tot el que puc. Però segur que no ho fas. Tu al vespre menges alguna altra cosa. Sí, si trobo, sí. Com ho faries, això, Joan? Jo això m'hi he fet posar els peus de xai, perquè m'encanten. Que costa molt de trobar, Molt, perquè ja no trobes ni el xai. I si els trobes ja van sense pota. Sí. Però això costa molt. Com ho cuinaríem, això? Però això ho faria molt senzill. Un sofregit, una mica d'all, i una mica de tomàquet sofregidet. I prou, eh? I llavors amb pebre, sal i una mica de farigola per donar-li aquell gustet. Perquè aquestes coses, com diu el Josep Pla, en el quadern gris... En aquell llibre, què hem menjat? Aquell llibre, sí. Que diu, a la cuina s'hi pot posar de tot, però poc. Sí. Perquè si no això ens ofendria massa. I posaríem aquell puntet que ens dona aquell regustet com a especial. Ara bé, això jo tinc de dir que realment té molta caloria. Quantes? Aquí un plat té fàcilment 600 calories, fàcilment, I aquí que te menjaràs fàcilment 100 i a les postres que te menjaràs 200 més. Els postres faríem. Vinga, quina postre fem? Li faré, mira, tinc uns préssecs boníssims, a més a més. Està molt bé. A més a més, fan un efecte extraordinari. Sí. I jo, com aquella cosa especial, els faria tallats a trossos i fets amb almívar. Bé, el problema seria millor menjar-se al sol, inclús millor menjar-se l'empela, no? La mare ho feia molt quan els préssecs eren podrits i tots ens ho menjàvem. No, clar, per això estem parlant almenys de fa 40 o 50 anys. Sí, la mare que l'alimentació era molt diferent a la que és ara, Vull dir, o sigui que això també ho hem de tenir en compte. Ja, però també li estic dient que és un dinar de festa major, clar. Però és que tal com ho ha explicat semblava que ho feia cada setmana. No. Això sí que ho fem cada setmana. Cada setmana. Això sí, és que a mi m'agrada molt. Almenys un cop a la setmana, això i l'altre, un cop a la setmana. I després camines? Després camino? Bueno, fa teatre. Sí. No, però teatre... Em faig un perquè jo visc a Mataró i he d'anar al Condal, i faig un tros. Professor, per tant, el préssec amb el víver, bo, però compte pel sucre. Sí, s'ha d'anar en compte del sucre, sobretot si una persona té algun problema. Si no, està molt bé. És a dir, si estem parlant de persones sanes, no hi ha massa problema, una cosa puntual. Per què els agrada tant el préssec amb almívar a la gent gran? Bé, normalment, quan una persona es va fent gran, van disminuint alguns tipus de sensacions i van augmentant els altres, no? Fonamentalment hi ha una disminució de la funció sexual i va augmentant la funció de la sensibilitat gustativa. Això és així, realment? Té molta més apetència per al sucre, pel dolç, tot això, disminuint lògicament la funció sexual. O sigui que si veig la meva dona que es menja una merenga, malament. Comença a sospitar ja, Va, vinga, avancem. Segon menú, què farem de primer? De primer farem una cosa que a mi m'agrada moltíssim, que és el pebrot escrivat. A mi també m'agrada molt. I està molt bé. El trobo fantàstic, el pebrot. A més faig una trampeta. Faig una trampeta amb el pebrot escrivat. El passo primer pel foc, encara que sigui del gas, i li cremo la pell. Molt bé. I aleshores té aquell regust de pell cremada que fèiem quan fèiem a la brasa. Quan fèiem com amb les torrades. Exacte, o que fèiem amb el carbó. Jo he sentit que és indigest, el pebrot. Bé, cru sí és indigest, però si prèviament s'ha cuit o la brasa o escalivat, realment millora molt el seu grau de digestió i realment està molt bé. A més que té polifenols i té carotens i té moltes vitamines. Vol dir que té tot això? Els bonifenols? Polifenols. Els polifenols? Sí. No els diré... Que són antioxidants. Segon plat. Mira, les truites. Les truites. Com la faríem, la truita? La truita, jo només sé una manera de fer-les, però queda molt bona. I és oberta i posant-hi cansalada, i aleshores la lligues una miqueta i la passem per la paella amb una mica de mantega i oli. Professor. Bueno, seria la truita a la Navarra, aquesta, Truita a la Navarra. Jo crec que la truita està molt bé perquè té molt omega 3, però ho té la pell,
Per tant, és molt important menjar-se la pell quan consumeixes truita. O sigui, avui recomana menjar la truita amb pell. La setmana passada deia que la pell de pollastre ni parlar-ne. No, però és que és diferent. La pell de pollastre té àcids grassos saturats i la pell de la truita té omega-3, és a dir, poliinsaturats, per tant va molt bé per les artèries i pel cor. Perquè tot això que em diu que té, això m'ho pot apuntar per dir a casa. Això farem, mira, per dinar farem omega-3, polipitipolifó, i la Victifi i la d'allò de d'allà. I la gent quedarà tan tranquil·la. Això has d'entrar al lloc web del programa i veuràs tot relacionat. Al web ho veuràs tot. Ho veuràs relacionat. I també podràs veure el que ara veuran els espectadors. Una recepta que ens dona el nostre cuiner, l'Àngel Pasqual, per fer aquestes truites tan sensacionals. Aquesta. Avui farem truites de riu amb espinacs a la catalana. Per fer aquest plat farem servir espinacs, farina, panses, pinyons, mantega, sal, pebre i cansalada. I un bon rajolinet de vi blanc. Afegim una mica d'oli, una mica de mantega, saltegem les panses i els pinyons i tot seguit els espinacs. Afegim una mica de sal i un polsim de pebre. Agafem la truita, l'obrim, la salpebrem i ja podem passar a farcir-la amb els espinacs. Una vegada farcida, tancarem la truita bé i llavors amb la cansalada li aguantem la panxa perquè no se'ns obri. Un cop hem enfarinat la truita, la posem al foc amb mantega a daurar. Afegim les panses i els pinyons que ens han sobrat i un got de vi blanc. Un cop la tenim cuita per l'altre cantó, la posarem 4 minutets al forn. El vi que triarem per maridar amb la truita de riu és un vi blanc, amb la nació d'origen Costers de Segre de Macabeu 100%. El greix de la truita i la dolçor de les panses fan necessari un vi amb força, acidesa i que refresqui a la boca. La farigola, no hem comentat que anys enrere era molt habitual la sopa de farigola. Jo em porta molts records perquè el meu pare feia cada vespre sopa de pa amb farigola. L'any passat li vaig dir a la meva sogra, els pares ja no hi són, però a la meva sogra li vaig dir, la nit de Nadal fàcim una sopa de pa amb farigola. I me la va fer i era extraordinària. Només per tu o per tota la família? Bueno, ho vam fer per tots, però em sembla que... Però això és un tipus de menjar d'una època en què segurament d'això no n'hi havia gaire. Era una època que hi havia problemes alimentaris, hi havia problemes econòmics i de desnutrició, i realment a casa meva també ho feia, el meu pare també feia quasi cada vespre sopa de farigola amb pa, que representava per no tirar el pa del dia abans, pel pa que es podia haver assecat. No? O sigui que jo penso que era una alimentació de subsistència, que se'n diu. Sí, perquè jo li he sentit explicar a vostè que les herbes aromàtiques essencialment el que porten és això, és aroma, però nutrició... Porten molt poca quantitat de diferents tipus de biofactors, sobretot algun porta vitamina C, altres porta algun polifenol, és a dir, petites coses que ajuden. Ara bé, si dius és un suplement, no, és una quantitat molt important, no, però ajuda una mica més en el context de la dieta mediterrània. Però a mi m'han dit que si prens aigua de farigola fas més de pipí. Bé, però una infusió de farigola. Una infusió de farigola sí que és veritat, però és una mica per l'aigua i per l'altre costat l'aspecte diurètic que té, saps? El que sí és veritat és que jo em prenc una aigua d'aquestes. Doncs molt bé. I el pipí el faig amb una olor de farigola. Professor, com és millor, les herbes aromàtiques fresques o seques? És millor fresques perquè una vegada estan seques s'han anat oxidant i cada vegada van perdent algunes propietats, o sigui, millor fresques. Pensi que a casa, per exemple, tenim les herbes seques, la farigola, el romaní, el llor, del dia dels Rams. Sí, clar. I queda allà... Allà queda i es va secant i anem estirant tot l'any i mengem beneït. Això sí, beneït sí. Ara, no sé si és la millor manera de secar les herbes. Hi ha una manera idònia per assecar-les i també hi ha una manera idònia per conservar-les al màxim temps possible fresques. Les dues els explica l'Àngel. Una bona manera de conservar les herbes fresques, en aquest cas, si hem comprat un manat d'herbes fresques sense que siguin vives, a la nevera uns 3 dies, no més, és embolicar-les amb un paper humitejat. Ho emboliquem sense més, així, ben apretadet, i aquí tenim la conservació d'aquestes herbes fresques. També les mateixes herbes les podem assecar, timó, farigola o també romaní, lligades amb un cordill, i les deixem en un lloc fresc. Les herbes, un cop seques, les podem guardar en un pot, sempre triturades, això sí. Ens queda una postre.
Les figues. Les figues. Com les faríem, aquestes figues? Flors, aquestes figues flors. Per què es diu figa flor? Perquè és la primera florida, la primera fruita de la figuera. Sí, però quan li dius aquesta no és una figa flor, què vol dir? Bueno, que és tan maca com aquesta figa, però tan sosseta com la figa flor. Perquè la figa flor és molt grossa i és molt maca, però de gust no és pas tan bona com les de setembre, que són realment saborosíssimes, no? I com les menjaries? Ets una figa flor. Mira, obertes així, i les presentaria amb unes gotes d'anís a dintre. Bé, les figues és un aliment molt interessant, és un aliment que té enzims digestius que fan digerir bé tot el que tu menges, té bona fibra, té alguna vitamina i per tant doncs, jo crec que està molt bé, tant si són tendres com si són seques. O sigui, la quantitat de fibra varia molt, però que insisteixo que va molt bé i és un gran aliment i un gran postre. El que passa que no n'hi ha tot l'any, com saps. Però vull dir que... No, però és llarga la temporada. No, sí, però vull dir que per tant... I calories? Calories en té gairebé el doble que una poma. El doble que una poma? Gairebé. Una figa té el doble que la poma? Sí. Això que la poma és d'Eva, també. Sí, o sigui, la figa està bé, però esclar, s'ha de tenir consideració de menjar-ne poquetes, un o dos... Hi ha una cosa abans, quan parlàvem dels préssecs, hem parlat molt del préssec amb almívar, i el professor recomanava que poder ser amb almívar de tant en tant, però poder ser es mengin crus, i jo he oblidat d'explicar-los que avui teníem preparat una manera singular de preparar els préssecs, una tatén de préssecs. Una tatén. L'explica i la fa l'Àngel Pasqual. Agafem mantega, la posem a fondre, al foc baix, que no se'ns cremi, afegim el sucre i ara afegirem el préssec fins que se'ns caramel·litzi. Bé, ja ens comença a caramel·litzar, ara ràpidament el que fem és tirar el suc de préssec, abaixem el foc al mínim, perquè tenim el préssec ja amb la seva textura, ja el tenim semicuit, perquè quan fiquem la pasta de full al forn se'ns acabarà de coure. Ara retirem el que és el préssec, ja ens ha reduït el suc de préssec amb el sucre i ara afegim una mica de nata, que és el que ens donarà la textura consistent d'aquesta salsa que n'hi ha bé per acompanyar la tatén. La pasta de full la pintem amb un bou, amb una mica de llet, perquè l'ou sigui més clar, no ens sigui tan espès, farcim amb el préssec la tarta i la tanquem per cada cantó. Amb cuidado que no se'ns trenqui la pasta, ho pintem perquè ens quedi més duradet. Bé, ho hem tingut al forn, 190 graus, 7-8 minutets, aquest és el resultat. Ara passarem a emplatar-ho. Ja tenim la salsa tèbia, fem un llit amb el préssec restant, el salsaríem, i aquí ens queda la tatén de préssec, que és molt bona per aquest temps. Joan, tu ets de pastissos gaire, de pastís tatén i tot això, no? No ho era massa, però deu tenir raó el professor. Sí, vigila. Perquè es veu que m'ha baixat allò i m'ha pujat l'altre. Les ganes de sucre. I ara cada vegada soc una mica més de dolcet. Clar que jo soc pera, I una pera dolça sempre. Clar que sí. Professor, l'haig d'acomiadar, però vostè tenia interès a dir alguna cosa als espectadors. espectadors. Sí, jo volia dir que, lògicament, estem disposats i estem molt contents de que tothom ens faci les preguntes que corresponguin al nostre blog, que es troba, lògicament, a través d'internet, i contestem el més ràpidament possible. Per tant, es pot veure a la base de la pantalla, es pot veure exactament allà on s'ha d'escriure, i amb molt de gust contestarem el que correspongui. Moltes gràcies. I si no, el tornarà a trobar aquí la setmana que ve, que tornarem a fer amb ell la salut al sistema. Ara, el tema del dia. Gourmet t'ofereix aquest espai. Avui el tema del dia, el protagonista és la llet, i començarem proposant-los quines són i explicant-los quines són les seves principals propietats nutritives. Vegin-les. La llet i els derivats lactis constitueixen un dels grups d'aliments més complet i equilibrat. Són econòmicament assequibles, fàcils de prendre i porten vitamines i proteïnes. La seva virtut principal és el calci que porta a la nostra dieta, que serveix, entre d'altres coses, per fer créixer i mantenir els ossos. Cal que no en mengin les persones al·lèrgiques a la proteïna de la llet i les persones amb intolerància a la lactosa o les que tenen el colesterol alt, i que tinguin en compte consideracions com substituir la llet per derivats lactis en el primer cas o prendre llet desnatada en el segon. Però en general es recomana prendre'n diàriament amb diferents proporcions depenent de les necessitats de cada etapa de la vida. Quan parlem de les racions recomanades, ens referim a un got de llet entre uns 200 i 250 mil·lilitres
o a 2 iogurts de 125 grams. En el cas d'un adolescent, sempre recomanem que ha de prendre fins a 2 racions de llet i de derivats. En el cas d'infants i d'adolescents, degut a la gran demanda de calci que suposa el creixement, diem que els infants han d'augmentar de 2 a 3 racions al dia i en el cas d'adolescents ja recomanem fins a 4 racions al dia. En el cas de la gestació i també en el cas de la lactància materna fins a 4 racions de lactis. Per així cobrir les demandes de la mare o de la dona gestant com a adulta, 2 al dia, més 2 més per cobrir el creixement del fetus i la producció de llet. L'última etapa en la que recomanaríem augmentar una mica les racions de lactis seria la menopausa. En aquesta etapa, degut a la disminució de les hormones femenines, les hormones sexuals femenines, hi ha una tendència a que el calci dels ossos surti i, per tant, per minimitzar una mica aquests efectes de pèrdua de calci de l'os i prevenir una possible osteoporosi, es recomana que prenguin aquestes dones en aquesta etapa fins a 3 racions de llet o de derivats al dia. Per assegurar-nos una prevenció correcta de l'osteoporosi, durant tota la vida hauríem d'anar prenent les racions de lactis que ens pertoquen en cada etapa i així arribar a la menopausa, en el cas de les dones, amb uns ossos sans i forts. Avui, senyors, aquí tenim un empat tècnic. El Joan Pere no veu gairebé llet i la Mabel se la veu tota. Tot. O sigui que poseu-vos d'acord. No podria viure sense la llet, Joan, jo. No podries viure sense la llet, eh? Si me la treuen, seria una cosa que et trobaria a faltar moltíssim. Quant en veus al dia? Jo puc beure 2-3 gots i, bueno, puc menjar-me 2 iogurts, un bon tros de formatge, i tots els derivats també m'agrada. En canvi, el Joan... Em bec molt poqueta de llet. És que és molt blanc, allò. Bueno, I sempre penso hi ha una mica de cafè que t'hem blanquinat i només pensar que la pobra vaca li han d'estirar allò d'aquella manera... O fas per la vaca, Joan. Sí, a mi em sap greu la vaca. Però, en canvi, sí que en dec menjar perquè m'agrada la crema catalana, m'agraden els bunyols, que només amb llet, les coquetes de Santa Teresa... De fet, hi ha una dada importantíssima i significativa, Joan, tu aquí no hi ets, perquè diuen que per mitjans catalans consumim 82 litres per persona a l'any. Fem una cosa, anem a veure quins tipus de llet hi ha i com es consumim. De tots els tipus de llet, la de vaca és la més popular i consumida. La llet crua, acabada de munyir, es recull a les granges amb camions cisterna. Ha de ser processada tant per garantir la qualitat higienico-sanitària com per allargar la seva vida útil. El tractament consisteix a sotmetre la llet a combinacions adequades de temperatura i temps que destrueixen els microorganismes que hi ha a la llet. En funció d'aquest tractament s'obtenen 3 tipus de llet. La llet pasteuritzada, la fresca, té un període de conservació curt i s'ha de mantenir a la nevera. L'esterilitzada, generalment envasada en ampolla de plàstic, es poden emmagatzemar a temperatura ambient de 6 a 9 mesos. I la UHT, la de l'envàs d'abric, es pot conservar sense refrigeració uns 3 mesos. La llet també es pot classificar per la quantitat de greix que conté: sencera, semidesnatada o desnatada. L'única diferència nutritiva entre la llet sencera i la desnatada és el seu contingut en greix i, per tant, en les calories que porta. La llet desnatada conserva la mateixa proporció de calci. Catalunya és una de les comunitats autònomes que consumeix més llet i derivats. A Catalunya el sector es manté en aquests moments per un model d'explotació bàsicament familiar. Hi treballem directament, ens hi guanyem la vida, ens hi va la renta. Per tant, és un tipus d'explotació que no jugarà amb el producte, no arriscarà sobre això. I, per tant, per poder mantenir-se al mercat, ha de ser molt competitiu, a partir de molt de control sobre la genètica, sobre l'alimentació, els propis processos, modernitzant les instal·lacions i donant totes les garanties. Que la llet és un producte viu. Des de que el tenim a l'explotació fins que està posat en l'envàs, el trajecte sigui el mínim curt, el temps sigui el més reduït possible. Això fa que, evidentment, aquest producte, al final, no ha de ser tan agressiu el tractament tèrmic per manteniment de la llet i el resultat és millor, és més natural, més autèntic i això beneficia, com no, el mateix consumidor, que és per nosaltres el que és important i la garantia de futur. Convé destacar, doncs, que la llet descremada disminueix la quantitat de greix, no de calci, perquè de vegades hi ha confusió amb I això. saps que els catalans la que més consumim és la semidescremada? Ah, sí? És la que més ens agrada, la que més comprem, de fet.
Joan. La semi. La semi? La semi. O sigui, jo el que prenc més és semi, diguéssim, no? Semi. En prens poca, però si en prens és semi. Jo ja li dic, a veure, aquesta és semi, cap aquesta. El que passa és que hi ha una tendència a consumir cada cop menys llet líquida i cada cop més derivats lactis. Tots aquests derivats lactis aporten una sèrie de nutrients, bífidus, actius, L-caseïmonites, tot això, que diem que són un complement al que aportaria la llet sola. Això són valors afegits, però hem de dir també que si aneu a buscar a la botiga el iogurt de tota la vida, que preníem jo o el Joan quan érem petits, el iogurt natural, el trobem. El que passa és que aquestes coses fan que el consumidor el trobi més atractiu i, per tant, també que en consumim més. El iogurt és un dels derivats lactis més consumits. S'obté fent servir la llet com a matèria primera i després es fermenta mitjançant uns bacteris determinats. És, doncs, una llet fermentada. Són el que es consideren aliments funcionals, és a dir, que aporten uns beneficis afegits a la salut. Tot i aportar calci, les postres làctees, com els flams o les cremes, no comparteixen les mateixes propietats de la llet, ja que incorporen sucres i ous que fan augmentar les calories i els greixos d'aquests productes. La percepció de les llets fermentades com a saludables es nota en l'augment del consum, un 2,18% l'any 2008. Però nosaltres hem notat principalment que el canvi s'ha produït en aquelles llars on hi ha nens. El fet de les llets fermentades donen molt avantatge perquè són molt més fàcils, no solament de vendre i de vendre la marca, sinó que també més fàcils d'utilitzar pels propis nens, amb diferents gustos, diferents sabors, etc. Ara bé, és important que es mantingués el consum fort dels dos, perquè les dues són igualment de saludables. Doncs veus, ara, Joan, ja sabem que els iogurts són llets fermentades i que, a més, són molt beneficiosos per la salut, n'has de menjar més. De fermentada? De llet fermentada. Si ja no m'agrada l'altre, com ho farem, la la fermentada? doncs escolta, anem a veure quines són les propietats i per quin tipus de gent està indicat el seu consum. A nivell nutricional, les llets fermentades tenen de la llet el calci i les vitamines A i D, però les llets fermentades tenen dues avantatges, que per una banda són més digestives, ja que, per exemple, la lactosa de la llet es converteix en àcid làctic i, per tant, moltes persones que tenen intolerància a la lactosa i no poden prendre llet, els iogurts sí que els tolerarien bé. A més, la proteïna de la llet, també per efecte de la fermentació, es predigereix. I l'altre avantatge que tenen les llets fermentades és que tenen un efecte probiòtic, que vol dir que ajuden a mantenir en bon estat la flora intestinal i, per tant, ajuden a mantenir en bon estat també el sistema immunològic, protegint-nos de possibles infeccions o malalties. Senyors, avui és el que els volíem explicar sobre la llet i fins aquí ha d'arribar el nostre Salut al Cistell d'avui. Joan, un plaer en plaça amb tu, Si mai vols que vingui a acompanyar-te, doncs ja ho saps. El dissabte quedem tu i jo a plaça. A les 8 del matí dius? Sí. Mai m'ho penso, Això és el més... Dissabte que ja veurem què faig, no ho sé, m'ho pensaré. Hi ha dues maneres d'anar amb el Joan Pere a plaça. O anar-hi com acaba de quedar ara l'Amabel amb ell, o anar-lo a veure al Teatre Condal, perquè també està a plaça. Sí, la glòria del mercat. La glòria del mercat. Moltes gràcies. Fins al dia... Fins al dia 1 d'agost. Fins al dia 1 d'agost. Els el recomanem. Gràcies, Joan. A vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies, Mabel, també a tu. Gràcies. I a tots vostès també gràcies fins la setmana que ve. Només recordar-los abans d'acabar que si tenen interès a mirar, a repescar totes les informacions que avui hem donat, els vídeos que han sortit, els consells del professor Coromines i comunicar-se fins i tot amb ell, el que han de fer és entrar a la nostra pàgina web i allà tindran satisfacció. Espero que ens acompanyin la setmana que ve aquí, a la Salut al Cistell. Fins llavors, adéu-siau. La setmana que ve anirem al Mercat del Clot amb l'actriu i cantant Mone. Descobrirem els seus gustos a la cuina i parlarem de xarcuteria. Catalunya, país de grans vins. Urgèlia i mantega amb denominació d'origen, elaborats per Cadí. Generalitat de Catalunya, Departament de Salut. Producció integrada, garantia de qualitat, protecció i sostenibilitat del medi ambient. Empordàlia, terra, mar i vent. Una unió de sentiments. El Departament d'Agricultura, Alimentació i Acció Rural, Mercabarna i Mercats Municipals de Barcelona han patrocinat aquest programa.